Soc en Joan Pino, soc el president de la Institució Catalana d'Història Natural i soci 364 del Grup Mineralògic Català, de manera que estem en família. I simplement us dono la benvinguda aquí a la casa mare de tots plegats, l'Institut d'Estudis Catalans, del qual la Institució Catalana d'Història Natural és una societat filial. I us dono la benvinguda, per tant, en aquesta casa nostra, casa vostra, en tant en quant a societat adherida a la institució. I res més per la meva part, senzillament doncs, que la institució segueix interessada, especialment interessada, en potenciar aquests vincles amb altres societats naturalistes i especialment amb les que estan més o menys relacionades amb la geologia en el seu sentit ample, perquè la geologia és probablement una de les disciplines de la història natural que més ha abandonat el bon camí de la història natural i, per tant, estem molt interessats en que els geòlegs tornin a formar part de la comunitat de naturalistes. I això doncs és un dels motius pels quals doncs, hem anat consolidant relacions amb diverses entitats d'aquest àmbit. Jo no tinc res més a dir, sense més preàmbul, senzillament doncs, agrair a l'Institut d'Estudis Catalans la cessió d'aquest espai, que podem aprofitar per fer xerrades com aquesta i donar-vos la benvinguda en aquest cicle de sessions tan interessants que comença avui. I sense més preàmbul, cedeixo la paraula al president del Grup Mineralògic Català. Bé, bona tarda, benvinguts, gràcies per la vostra assistència. De nou encetem aquest cicle de conferències mineralògiques en aquest magnífic escenari i des del Grup Mineralògic Català volem donar les gràcies tant a la Institució Catalana d'Història Natural com a l'Institut d'Estudis Catalans per cedir-nos un altre any la seva seu i per donar-nos també totes les facilitats per poder desenvolupar aquest cicle de conferències. També farem una de les conferències al Museu Moll Fulleda d'Arenys de Mar i doncs, donem també les gràcies a l'estament del museu doncs, per la col·laboració també en aquest cicle de conferències. Concretament serà l'última de les conferències, com hem pogut veure aquí fora en el cartell. També, evidentment, donem les gràcies a tots els ponents que s'han mostrat predisposats doncs, a venir a donar aquestes xerrades i que ens acompanyaran doncs, en el cicle de conferències d'aquest any. Avui tenim com a ponent l'Isaac Camps. L'Isaac Camps, alguns potser ja el coneixeu, va venir també l'any passat a fer-nos una xerrada. L'Isaac és geòleg, és editor científic, és guia de camp i sobretot és un gran divulgador. És un gran divulgador i també és un molt bon coneixedor de la geologia catalana, especialment de, o sobretot d'aquells indrets geològics força desconeguts i que ell, doncs, d'alguna manera ha descobert o ha posat en valor i ens dona l'oportunitat doncs, de conèixer-los. També és impulsor d'altres iniciatives, com per exemple les trobades de Geolochecters, que estan dedicades al dibuix recreatiu sobre temes de geologia, que és una cosa doncs, que a Espanya pràcticament no s'havia fet i és una cosa molt, molt interessant. I avui doncs, l'Isaac ens parlarà d'uns quants d'aquests racons insòlits, com ell en diu, de la geologia catalana. I molt bé, et cedeixo la paraula. A veure. Jo m'aixeco perquè sóc un cul de mal seient i estic més bé de peu dret. A veure, per començar, no us diré res que no sapigueu, Catalunya és un indret privilegiat en quant a diversitat geològica i com més diversitat, més oportunitats de veure coses insòlites. De fet, faig una mica de trampa. En ciència, insòlit no vol dir gran cosa, això ja ho vaig explicar l'any passat. Insòlit és desacostumat, extraordinari. Bé, jo el que us pretenc és ensenyar-vos uns quants llocs que són sorprenents, que són interessants, que espero que no els conegueu o que algun no el conegueu, i que us convidin doncs, això, que tingueu curiositat per anar-ho a veure perquè realment són interessants i tenen valor. De fet, n'hi ha un, al final, me'l guardo pel final, perquè no té una història, té una història darrere hi ha una història humana,
i us l'ensenyaré i us l'ubicuaré, però no us explicaré exactament com s'hi pot arribar, perquè és una cosa inèdita, és una cosa que tindrà el privilegi de veure vosaltres en primícia mundial. Hi ha molts pocs geòlegs a Catalunya que ho hagin vist, per això ho guardem pel final. Molt bé, a veure, de vegades res és el que sembla. I ara us proposaré, jo us interpel·laré sovint a veure què em podeu dir. De vegades res és el que sembla. Jo ara, si us ensenyo això és el Garraf, no? I el Garraf, veiem de tant en tant clapes arrodonides com aquesta. No? Això, vosaltres què en diríeu que és? Una dolina, però és una dolina. Diria que és una dolina. Una dolina, sabeu que es produeix en massissos calcaris, la dissolució de les roques calcàries provoca una sèrie de col·lapses i queden uns enfonsaments en el terreny que, a més, clar, en uns llocs que són amb un terra tan estèril i tan poc agraït de cultivar, són dels pocs llocs, diguéssim, fixeu-vos que es detecta molt bé en la vegetació, que estan cultivats perquè tenen una capa d'argila, en el fons, que es diu terra rossa, producte de la dissolució del carbonat, i l'argila que conté, diguéssim, queda com un lixiviat, com un remanent, oi? Molt bé, doncs, això és el Garraf, això és una dolina. Molt bé. Us poso un altre lloc, a veure què us sembla. Això és el Montgrí. El Montgrí, serà on és, no? Les Illes Medes, l'Estartit, molt bé, Torroella de Montgrí cap aquí. És un massís calcari, ho sabeu, oi? I aquí, a prop de l'estació Loren, aquí hi ha una estació abandonada dels americans, una base de comunicacions que està abandonada, doncs també tenim doncs, aquest camp llaurat al mig d'un terreny així molt eixut. Vosaltres què diríeu que és? Una dolina, no? El sentit comú ens porta a pensar que això és una dolina. Si al Garraf trobem depressions cultivades, si al Montgrí trobem depressions cultivades, són dolines. I és veritat, al Montgrí hi ha moltes dolines, però i si no és una dolina? I si és una altra cosa? Bé, quin aspecte té si anem en el terreny? Si anem en el terreny, doncs té aquest aspecte. De fet, és una petita depressió, amb un camp llaurat a dintre. Ara estava no hi havia res llaurat, però està llaurat sovint. Aquí darrere hi ha la base, un bosquet. I si mirem un model d'elevacions del terreny, el que veiem és com un petit altiplà. Veieu que la superfície es fa com una petita maceta i hi ha aquest clot rodó, una dolina, no? De fet, en el mapa geològic de Catalunya, el de l'Institut Cartogràfic de l'any 95, ho tenen cartografiat com una dolina. Però és que serà una dolina, no? Doncs no és una dolina. Ho sembla, però no ho és. I això passa perquè tots, de vegades, ens enrafiem del primer que ens diu el cor, però els científics, els geòlegs, hem d'explorar i ens hem d'assegurar que allò que diem és veritat. I uns geòlegs ho van fer. Uns geòlegs van baixar al camp, s'ho van mirar de més a la vora i d'entrada, aquí estava llaurat, les argiles, el que hi ha al fons del cràter, no són argiles vermelles, sinó que són argiles negres. Què fan unes argiles negres en una dolina? Hauria de ser terra rossa, hauria de ser vermell. I a més, si es busquem una mica de punyeteria en aquesta zona d'aquí, hi ha basalt. Hi ha basalt. O sigui, tota aquesta franja d'aquí és basalt i bretxes de basalt. Això ho van trobar en Pallí Roquer l'any 2000, són dos anys de Girona. Vale, doncs, quina seria la bona interpretació d'això? Un cràter, no? Clar, si trobem una depressió, trobem basalt a la vora, etc., doncs és un cràter. Doncs tampoc. No és un cràter. Però és volcànic? Sí, és volcànic. Si hi ha basalts, és volcànic. A més, uns basalts molt evidents, que no han sigut portats per, no sé, pels americans, no? Allò que tenien aquí, la zona 52, aquí, tenien... No. Això és volcànic. És un volcà, és el que queda d'un volcà, però no és el cràter. És el que queda a la xemeneia i que ha tingut aquesta història. Us heu d'imaginar que aquí hi havia un volcà que seria molt gran i l'espai que ocupa la depressió, el que sembla un cràter, era per on hi havia la xemeneia volcànica, que era molt dura, però
no tan dura, o sigui, però les calcàries eren molt més dures. Sí? O sigui, fixeu-vos en aquest esquema. Tenim, això és com si haguéssim tallat el volcà, no? Tenim el con volcànic. Tenim el pitó basàltic dur, els piroclars, o sigui, les cendres que s'acumulen al seu entorn, que són molt toves, i les calcàries, que són molt dures, molt més dures que el basalt. Què passa amb el temps? Es va erosionant, es va erosionant, el primer que s'endú són els piroclasts, la xemeneia queda sobresortint, els piroclasts fan de paravent, de parapluja de les calcàries que mentrestant es van erosionant, però al final què passa? Ens hem endut els piroclasts, ha quedat la xemeneia, però una xemeneia que és menys dura que les calcàries, amb la qual cosa l'erosió ha incidit en la xemeneia i l'ha rebaixat. I el resultat final és el que heu vist. És una plataforma que hi hauria aquí al volcà com un flam. Us imagineu això? Sí? Veieu la marca aquesta? El volcà ocuparia aquesta zona, li feia de protecció. El con, perdó, ja no hi és i l'erosió s'ho ha menjat. O sigui, i bueno, vosaltres qui ho diria que es pot anar a veure un volcà o un Montgrí? De fet, a Catalunya, no, tots coneixeu els volcans d'Olot, però a tot Catalunya hi ha restes volcàniques des de Cap de Creus fins a Blanes. Hi ha com uns 80 i pico restes volcàniques a Catalunya. Alguns són restes perquè... De quina edat és això? És evident que és anterior als volcans d'Olot, perquè el que queda és una cosa molt antiga. Probablement del Miocè, de farà uns 10 milions d'anys. Molt bé. Doncs aquest és fàcil de localitzar. Al costat de la base Loran, s'hi pot arribar en cotxe. Molt bé. Un altre indret així sorprenent. La vall dels 30 estanys. Si jo us pregunto allò, diguem-me, valls de Catalunya que tinguin 30 estanys, on me les posaríeu? Pirineu, no? Per exemple, no sé, la Vall Fosca, bueno, la Vall Fosca en té pocs, però, jo què sé, on és la, que hi ha l'estany Gento? Sí, bueno, de fet és la Vall Fosca, aquí hi ha molts estanys. Pues sí, però n'hi ha un indret a Catalunya que hi ha 30 estanys i no és als Pirineus. És molt més al sud. És a la vall de Sant Miquel de Campmajor. A la vall de Sant Miquel de Campmajor, i ara veureu on és, hi ha 30 estanys. Els tenim, és una petita vall a una depressió d'aquí muntanyosa, una vall molt plana, plena de camps, i està ple d'estanys, fins a 30. Fins a 30. Algú sap situar la vall de Sant Miquel de Campmajor? Això va molt bé. Hem d'obrir una mica de camp. Si obrim una mica de camp, una mica de perspectiva d'aquesta foto, que és que agafa una zona molt concreta, agafem una mica més de camp, la tenim aquí. La tenim una mica a l'oest de Banyoles. De fet, a la zona lacustre de l'estany de Banyoles hi ha 88 estanys en total. Tots coneixeu Banyoles i potser algú de vosaltres sap que hi ha el Clot d'Espolla, perquè hi ha aquells tríops, els bitxets. N'heu sentit a parlar d'això? Després en parlarem una mica. Potser sap que al voltant de l'estany de Banyoles hi ha també algun estanyol petit, sí? Això ho sabeu. Però de fet, aquí hi ha la tira d'estanys i en aquesta vall d'aquí hi ha fins a 33. Aquí hi ha 30 i en total doncs 30 i 88, doncs 50 i pico estanys repartits en tot això. I la veritat és que se'n diu zona perquè estan genèticament relacionats. Aquests estanys i tots aquests estanys tenen la mateixa gènesi. S'han format de la mateixa manera i tenen, diguéssim, el mateix origen. Quin és l'origen? Molt bé, una mica ja aquest esquema possiblement l'hagueu vist moltes vegades. Ens hem de situar que tenim l'Alta Garrotxa, que són massissos calcaris, on hi ha el Bassegoda, el Coma Negra. L'aigua plou, s'infiltra i es troba sobre una capa de guixos, que és aquesta roca groguenca marcat amb unes accents circunflexes, que l'impedeix pujar, els guixos són impermeables. Va entrant i, clar, busca algunes zones per sortir, circula pressió. Una, de fet, és la vall del Fluvià. La vall del Fluvià, a prop on hi ha Besalú,
a Besalú, diguéssim, l'aigua surt per allà, o sigui, el Fluvià passa per una falla, que allà no hi ha estanys perquè l'aigua va directe a parar al riu. Viatja una mica més a baix i en els punts on està molt a prop de la superfície i la capa de guix que té a sobre és molt prima, pot vèncer aquest confinament que té i sortir. I surt de la següent manera. De fet, aquest esquema que teniu aquí, doncs, tindríem les calcàries, la capa de guixos és molt primeta, l'aigua puja a pressió, els guixos també són solubles i, a més, es col·lapsen. I al final, d'acord, la dissolució dels guixos el que provoca és uns petits col·lapsaments. Per això hi ha tants petits estanys al voltant de Banyoles. De fet, són petits col·lapsaments que arriben al nivell freàtic. I, de fet, si mireu, aquesta l'hem renejat molt ficant aquests cercles, però si us entreteniu a mirar una foto de l'estany de Banyoles pel satèl·lit, allò per l'Institut Cartogràfic o Google Maps, de fet, el que veieu són rodones empalmades amb una amb l'altra. O sigui que, i aquí hi ha, de fet, tot això són petites, són col·lapses, successius col·lapses, que han anat coalescint amb els del costat. M'enteneu el que vull dir? O sigui, col·lapsa un, col·lapsa el del costat, ja tenim un buit. Aquest col·lapsa amb el costat i d'allò. Aquest col·lapsa, o sigui, són de fet enfonsaments que van encadenant-se. Molt bé, doncs, el que passa a l'estany de Sant Miquel de Campmajor és això mateix, però a una escala més petita. Tenim fins a 30 col·lapses d'aquests, però més repartidets. No arriben a coalescir per formar un estany gran. Com són aquests estanys? De fet, l'estany més gran és l'estanyol de la Coromina. Per anar-hi, de fet, és el més gran i el que es veu més bé, i el millor moment d'anar-hi és a l'hivern, perquè hi ha molta vegetació i a l'estiu hi ha molta fulla i no veuria per res. Però és un estany que val la pena veure. Aquí hi ha la masia de Can Coromina, o sigui, això és, aquí hi ha el poble Sant Miquel de Campmajor, que són quatre cases, tireu cap al sud per aquesta carretera, però des de la casa, està al costat de la casa, però des de la casa no s'hi pot accedir, perquè és particular. Si tireu una mica més a baix, en una zona que hi ha com un puntet, hi ha un camí que va donant la volta com per rodejant el bosc i us hi porta. I és l'estanyol de la Coromina. I de fet, aquest estanyol de la Coromina és geològicament molt recent, o sigui, no se sap ben bé, però o és de finals del segle XIX o principis del XX. Hi ha una crònica escrita del pagès que vivia a la casa, perquè aquest estany era després de la casa, o sigui, primer hi havia la masia i després hi havia l'estany. Diu, un divendres es va començar a sentir molta fresa, la casa tremolosa i els plats de l'escudeller es movien quan tot plegat el diumenge al matí en sortir de missa es trobar amb un estany format. O sigui, que el tio, però veieu la casa? Veieu on és l'estany? O sigui, ell estava sopant, i ha dit, ara no sortiré. Però l'endemà al matí tenia aquí la bassa aquí muntada. Brutal. Perquè molts d'aquests estanys, de fet, estan catalogats fins a 30, molts d'aquests estanys són molt petits. Són molt petits i de vegades hi ha molt poca fondària, a vegades el pagès el que fa ho tapa. Però bueno, torna a col·lapsar. Se'n fa un aquest any, i vull dir que és un procés molt, diguéssim, més geologia en viu. Per exemple, aquest, l'estany de l'estanyol de la Pollancreda, de fet, és això tan petit. És això tan petit, és un estany que deu fer un metre de diàmetre. Aquest és el més gran, aquest és bastant gran, i a més és sorprenent perquè és rodó, rodó, com fet en compàs, i diguéssim, té una profunditat, t'hi has de bucar per veure el fons, està molt gran. Altres, doncs, tenen aquest aspecte, o sigui, tenen molt poca fondària, o aquest és el bullidor de la Guàrdia, l'estanyol petit de la Guàrdia, etc. Estanyol de Camps de la Guàrdia, o sigui, fins a 30, bullidors del Prat Teixidor, estanyol, els fosos, o sigui, bullidors vol dir que és ben bé una zona que està estanyada i que l'aigua va sortint per sota, però no arriba a formar un llac. Doncs, doncs és un lloc molt, molt curiós, molt interessant d'anar-hi. Ara el que us vaig a fer és una ruta turística. Jo crec que a Catalunya hi ha comarques que estan sobrevalorades.
ja em perdonareu, jo crec que l'Empordà està sobrevalorat i la Cerdanya també, i que ja em perdonareu si hi ha algú d'aquí, però jo crec que està tan sobrevalorat i s'ha massificat tant que val la pena que mireu racons d'aquests que diguéssim no són els... Bueno, jo sé que vosaltres sou gent que estima la natura i la muntanya i les roques i els minerals i teniu una mirada més enllà que la del turista i el pixapins. Jo us recomano que aneu a llocs del país que no estan massificats i que estan fora dels llocs guais perquè val la pena i no estan tan massificats. I un d'ells és el Solsonès. Jo estic molt enamorat del Solsonès. El Solsonès, no sé si coneixeu la comarca, però de fet només té dues viles com a tal, Solsona i Sant Llorenç de Morunys. L'altra és població dispersa, són municipis que hi ha tres cases aquí i quatre cases allà, o sigui, és una comarca molt dispersa, la densitat de població és molt baixa i excepte les pistes d'esquí del Port del Comte, la natura no està massa trinxada, o sigui que es poden veure coses bastant insòlites. Hi ha una cosa que jo us proposo una ruta que va per tres miradors de molt fàcil accés, vull dir, es pot accedir amb cotxe i caminant un tros, no són coses complicades, a veure, de miradors a Catalunya geològics hi han de tremendos, però que té l'avantatge que, diguéssim, qualsevol hi pot anar, fins i tot gent que tingui mobilitat reduïda o que no pugui caminar gaire, i es planta i pot veure coses geològiques tremendes. Aquesta ruta, jo us la començo a prop de Coll de Jou, mira, aquesta és la carretera que puja de Solsona cap al Port del Comte, aquí hi ha Sant Llorenç de Morunys, aquí Coll de Jou, i aquí hi ha el mirador de la Creu del Codó, aquí a prop de Coll de Jou. Si tireu passat Odèn i llavors volguéssim anar cap a Oliana per una carretera de muntanya, hi ha el Puig de Serra Seca i el mirador de Santa Pelaia. De fet, el mirador de Santa Pelaia està amb la frontera de la Llorgell, però bueno, m'he permès la llicència. A veure, veus, això està situat per aquí, en aquesta zona de per aquí. Bueno, això és la topografia, però aquí... Si fiquem la geologia, veureu una mica per què és interessant d'anar aquí. Una mica complicada, després la derrodirem més. De fet, aquests miradors estan situats, diguéssim, a la frontera del Pirineu, dels fronts d'encavalcament del Pirineu, fins on ha avançat el Pirineu i la depressió de l'Ebre cap aquí. Ara us ensenyo un mapa simplificat perquè això té moltes coloraines. Per estar en una zona de frontera. Les zones de frontera sempre són interessants, sempre passen coses. Doncs... Mirem una mica més bé. Fixeu-vos, us els situo aquí. Geològicament és el mateix mapa, però simplificat. Tenim la làmina que encavalca del Port del Comte, damunt de la depressió de l'Ebre, aquesta el tenim a la depressió d'Ebre, i aquest una mica dintre ja mirant cap al Pirineu. No? I anem a fer una visita a cadascun d'aquests. Per accedir al tossal del Creu del Codó és molt fàcil. Quan estigueu aquí a Coll de Jou, que és allò, diguéssim, Vents de Solsona, Sant Llorenç de Morunys, Odèn cap allà, hi ha una pista forestal asfaltada que us porta fins a una àrea de pícnic, vull dir que fins i tot allà podeu deixar el cotxe, hi ha barbacoes, hi ha taules i podeu passar el dia. I caminant 10 minutets anem a un mirador que està molt i molt bé, perquè a més està preparat com a mirador, amb baranes, hi ha unes taules d'orientació, que estan una mica ja gastades, però bueno, podeu seure i podeu fer fotos molt tranquil·lament, val molt la pena. I des d'aquí es veu una de les estructures geològiques de Catalunya de més fama internacional, que és la discordança progressiva de Sant Llorenç del Munt, de Sant Llorenç de Morunys, perdó. Això d'aquí va servir de patró, per en certa manera, per interpretar les discordances geològiques d'arreu del món. O sigui que això és un patró, com si fossin un holotip geològic per dir ho hem definit aquí i ho hem ensenyat a tothom, perquè aquí es veu molt bé, i a partir d'aquí, diguéssim, s'ha pogut interpretar millor el que hi ha a altres bandes del món. Explico una mica què és una discordança geològica abans. Hi ha una qüestió en geologia que ens costa molt als geòlegs i al públic en general, que és abastar l'escala temporal. Això dels milions d'anys ens costa molt, que els processos siguin tan lents i tinguin aquesta durada i aquest temps profund que se'n diu, és una cosa que costa molt d'interioritzar. L'altra cosa que costa interioritzar, perquè l'escola ens ho expliquen bé, és que els fenòmens geològics són simultanis. A l'escola ens explicaven el cicle geològic, no? Allò, erosió, transport,
sedimentació, metamorfisme, no? El magma que puja, la muntanya que s'aixeca, com, no? Com si fos un cicle, com si fos una porta d'aquestes mecàniques que entres i surt. Però és que el cicle geològic no ens ho expliquen bé, o no, costa mica explicar, perquè els processos són simultanis. És a dir, no s'espera a que acabi la sedimentació perquè comenci una altra cosa, sinó que en aquest lloc s'està donant això i al del costat s'està donant allò altre, i per tant són processos que es concatenen. I costa, i sovint costa, de veure com dos processos queden fossilitzats alhora. De fet, una discordança progressiva és la fossilització de dos fenòmens geològics a la vegada, que és la sedimentació i la deformació. De moment quedeu-vos amb l'esquema i després us passo un dibuix que explica com s'ha format això. A veure, d'entrada, fixeu-vos-hi. Això és la foto i això és la interpretació dels estrats. Fixeu-vos que aquí Sant Llorenç de Morunys i aquí les capes de roca estan aquí abastets, estan verticals, de fet verticals, i depèn de com, aquí estan ja una mica cap aquí, estan verticals. I aquí a Busa, en canvi, està horitzontal, de fet fa una mica un sinclinal. I vull dir, tate, doncs això està així. Aquestes estan així i aquestes estan així, una discordança normal, uns estrats verticals i uns estrats horitzontals a sota. Però si ho mirem amb més detall, el que passa, ens ho tapa això una mica aquí, és que aquesta horitzontal, aquesta mateixa que estan aquí horitzontals, aquí es fiquen verticals. I en el mig hi ha una cicatriu que sí que és una discordança. Això se'n diu una discordança progressiva. Veieu la màgia d'aquesta estructura? O sigui, és que a la vegada hi ha deformació i a la vegada hi ha sedimentació i a la vegada hi ha erosió. Hi ha tres fenòmens, diguéssim, fossilitzats en aquesta estructura. Mireu aquest esquema. Heu de pensar que es van posant les capes, la 1, a sobre es fica la 2, a sobre es fica la 3, es fica la 4, es fica la 5, però la mateixa vegada que per aquí estic ficant coses, estic ficant sediments, per l'altra punta estic aixecant la muntanya. Fixeu-vos, es dona sedimentació i elevació. I està fent com un ventall. I, clar, però si jo aixeco una cosa, també a la vegada se m'erosiona. Si jo trec un morro, me l'erosiona i m'ho va tallant. De tal manera que el 9 és concordant amb el 8, però és discordant amb el 5, i així successivament. I el que trobem és aquesta estructura. O sigui que si aquí comptem, aquí és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12, concordants, però en canvi, si mirem aquí, el 10 està ficat de l'1 a l'1 discordant, perquè s'han produït tres fenòmens a la vegada. S'ha produït sedimentació per aquí, aixecament per aquí, o sigui, tectònica activa per aquí, erosió que s'ho menja, i ens queda aquesta estructura en ventall. Si mires per aquí, tot és concordant, i si mires per aquí, està menjat. Tiro enrere. Doncs això, refresqueu el dibuixet que us he ensenyat abans, és això d'aquí. Aquesta estructura, això és genial. O sigui, i es veu tan i tan bé, es veu tan i tan bé aquí, i aquest mirador és tan bo per veure això, com cap altre del món, que va servir de patró això per poder explicar aquesta estructura a molta gent. De fet, és una estructura insòlita, no perquè sigui desconeguda, sinó perquè realment és un cas excepcional, un cas molt, molt xulo en el món. Sí? S'entén? Després, si de cas, fem preguntes al final. Val? Molt bé. Ja que esteu aquí, clar, jo estic al mirador aquest de la Creu del Codó i això que us ensenyava és mirant cap a llevant. Si miro darrere, el que veig és, o sigui, des d'aquest mateix mirador, el que veig és el Port del Comte, el massís del Port del Comte, amb el Puig de les Borreres, que és un dels cims més alts, aquesta part que cim Serra de Querol i els Orients. I el que hi ha aquí, a part de veure moltes estructures erosives interessants, perquè de fet va sortir l'altre dia a la tele, perquè hi ha una d'aquestes, aquí veieu que hi ha ple de tarteres? Veieu que baixen tot de tarteres? Aquí hi ha una esllavissada guapa, eh? Aquí hi ha una altra de guapa. Doncs ahir, em sembla, abans d'ahir, una d'aquestes que són actives va tallar la carretera que va de,
cap a Port del Comte, igual era aquesta. De fet, són, i són, s'esllavissa perquè són aquestes pròpies tarteres que veieu aquí, continuen per tota la vessant, estan una mica agafades per la, amb la vegetació, però clar, no és, no és un terreny 100% consolidat i de tant en tant col·lapsa. Aquí la gràcia d'això, a part de veure això, és que el que veiem són successius mantells d'encavalcament que tiren cap a nosaltres. I, aquests, i aquesta pressió, aquests, aquests mantells d'encavalcament, això que empeny cap aquí, de fet era el que empenyia els estrats que us he ensenyat abans. O sigui, què és el que empenyia aquí? Què és el que empenyia la muntanya amunt perquè això passés? Era això, era això que avançava. Aquí està la discordança progressiva i això que tenim aquí darrere era el que empenyia. Molt bé. Anem a un altre mirador. Aquest mirador és el Puig de Serra Seca. Aquest mirador, a part de veure geologia, si enganxeu un dia molt clar, és dels miradors que té una panoràmica més àmplia de Catalunya, perquè està situat molt estratègicament davant del Pirineu, però des d'aquí veus el Port del Comte i mirant darrere, en bons dies, veus Montserrat, Sant Llorenç, i estàs, estàs al Solsonès i estàs veient tot això, Montserrat, Sant Llorenç, cap a, cap a Ponent veus el Montsec i cap a la punta de Llevant es veu més o menys, s'intueix el Cadí. O sigui, és un mirador que abarca un angle brutal. De fet, al Puig de Serra Seca ara hi ha una taula i es pot pisar el mirador, però una mica més a la vora hi ha un puig anterior, hi ha un mirador forestal d'incendis amb una caseta excepcional que és també impressionant. De fet, per veure això, és una carretereta que va des de Cambrils del Solsonès i que després tira cap a Odèn. Llavors ja veureu que hi ha un petit aparcament indicat i un corriol que puja amb un turonet que no res, es puja un moment. I llavors té una perspectiva com aquesta. Això és un tros, la perspectiva és de 360, però el dia que vaig anar la llum no era gaire bona i ens hem de conformar amb això que us ensenyo. Està situat aquí i agafa des de la Serra del Vents, la Serra dels Obacs i tots els guardis. Això, de fet, són conglomerats. I una de les coses curioses que es veu aquí és aquesta discordança erosiva, aquest paleorrelleu en què es veu com els conglomerats de la Conca de l'Ebre estan ficats damunt d'unes calcàries que ja corresponen al Pirineu, al substracte de sota. Imagineu, o sigui, quan es feia el Pirineu anaven caient graves i conglomerats sobre el mateix Pirineu que s'aixecava i aquí queda aquesta discordança erosiva tan clara, com un pal de relleu. Això era com una petita muntanya i va quedar colgada de grava. A part d'això, de formes així xules, hi ha les encantades, aquí no es veu gaire bé, que són doncs, xemeneies de fades, com tota una sèrie de cavalls bernats ficats un darrere l'altre, que estan, són molt interessants. L'altra cosa molt i molt xula que es veu des d'aquest mirador és el clatell de l'anticlinal d'Oliana. L'anticlinal d'Oliana és aquesta estructura d'aquí que veieu que té com un no sé, té aquesta U tan ben girada. És un anticlinal, o sigui, és, les roques fan així i des d'aquí es veu perfectament el llom. O sigui, que us heu de, això és, com us ho deia jo, el plec té aquesta corba com de cassola i tomba per aquí. I es veu perfectament l'estructura de l'anticlinal. El veieu per darrere, és xulo de bo. Anem a Santa Pelaia. Santa Pelaia, el mirador de Santa Pelaia és una ermita, hi ha una ermita, i llavors quan arribes aquí a, diguéssim, vens d'Odèn i te'n vas cap a Alinyà, hi ha un trencall que està marcat, hi ha una petita pista i arribes fins a una ermita que té un petit pàrquing. L'anècdota és d'aquesta de l'ermita és que, jo no sé si ara, però anys enrere es trobaven els pagesos que cultivaven els trunfos a la zona i establien el preu dels trunfos. Feien com una mena de fira i allà establien el preu del trunfo. Llavors, aquí el que tenim és una gran vista de tota la vall que tenim frontal, Roca dels Collars, Roca de Perles, i sobretot el que és xulo de bo és
l'anticlinal de línia. Aquest anticlinal és dels més fotografiats de Catalunya, és un anticlinal absolutament de llibre, fixeu-vos, que arrenca per aquí, i és un anticlinal perfecte, dignes de veure's. Fet el que veiem aquí, aquest anticlinal, per què és? Perquè aquí empeny l'encavalcament del Montsec, empès, l'encavalcament del Montsec ens ho ha plegat, i per aquesta zona d'aquí tenim el de Bóixols, perdoneu, que empeny per aquí, i l'encavalcament del Montsec, que empeny per aquí. Això potser era una mica espès d'entendre, això potser... Si de cas, aquesta conferència la penjarem a la xarxa perquè us la pugueu descarregar i amb aquests talls, si aneu aquí, pugueu comparar-ho. Aquesta ruta dels miradors, hi he penjat uns bonus tracks, no? Allò, hi ha cosetes turístiques, geològico-turístiques pel camí que val molt la pena. La primera és el doble encavalcament de la roca de Can Alda. Segurament és un dels encavalcaments més ben parits, o sigui, més clars, més de llibre, que es poden veure a Catalunya. Sempre veieu en els llibres de text l'encavalcament, no? La roca que es fica per aquí, la roca que es fica per sobre, i això on es veu a gran escala? Doncs en aquell lloc es veu perfectament. És la carretera que va de Coll de Jou a Odèn, passat Can Alda, Can Alda és un poble també de quatre cases, i en un punt que hi ha unes gàbies gegants, coneixeu aquesta zona? Tu sí. Allà hi ha una cosa curiosa, aquí Can Alda, davant d'aquesta roca, hi ha un alemany que cria falcons de satreria pels xeics àrabs. I llavors té unes gàbies que són grans, no sé, grans que deuen fer... que hi ha arbres a dintre, o sigui, unes gàbies que deuen fer 50 metres d'alçada i potser 200 metres de diàmetre, dues gàbies, us imagineu? Dues gàbies de 200 o 300 metres de diàmetre i 50 d'alçada, unes carpes, a dintre hi ha arbres. Llavors tenen els falcons, els crien allà, i hi ha, clar, per veure els falcons hi ha una torre que puja fins a dalt de les gàbies, amb un ascensor i amb uns sofàs, i allà els xeics àrabs els assenten amb els seus... que se'ls agrada la satreria, no hi ha problema. Diu perquè també es pot visitar, aneu ja que esteu aquí, i llavors diuen aquest i aquell. És un lloc, i no passa, o sigui, si veieu aquestes gàbies, veureu això, és perquè està davant per davant. Molt bé, és un encavalcament de llibre, o sigui, tenim el Puig Sobirà, que encavalca la roca de Can Alda i es fica per sobre. És un encavalcament, no sé, que és espectacular. Una altra cosa que us agradarà als mineralogistes és el salí de Cambrils. El salí de Cambrils és un salí continental com el de Gerri de la Sal, però més petit. De fet, que jo sàpiga, a Catalunya hi ha tres salins continentals, o hi havia tres salins continentals, el de Gerri de la Sal, el de Cambrils i el de Peralta de la Sal, que està al Berguedà. Ai, al Berguedà, a la Noguera. Sals a dintre terra, com pot ser això? Bé, tots aquests salins que hi ha a Catalunya estan associats a unes roques que són els guixos del Keuper. Aquests guixos tenen clor de sodi, en la seva, en, diguéssim, una part de clor de sodi, perquè corresponen a guixos que es van evaporar en unes salines, en un ambient continental. I l'aigua que circula forma un lixiviat salat. Aquest lixiviat salat surt en fonts, això és els guixos que hi ha a l'entorn, surt en fonts, aquesta és la font salada de Cambrils, i la dirigeixen amb una corrua de mitjos tubs de fusta. Fixeu-vos com cauen les candeles de sal, ho veieu? Les candeles de sal, i les portaven fins a unes basses on s'assecava i s'explotava la sal. Com a Gerri de la Sal, però petitó. Ara, com el turisme ho ha llançat, ho han ficat tot molt bonic, hi ha una part que la porta a unes piscines on la gent s'hi pot banyar. És així, bueno, és una idea geoturística bastant interessant. A més, fixeu-vos quin color té, un color vermell, perquè proliferen unes algues que els agrada aquest ambient, i realment és un lloc curiós, el salí de Cambrils. I què més hi ha a Cambrils? A Cambrils hi ha una esllavissada també que és espectacular, com per ficar-vos la de llibre. Això és el poblet de Cambrils, de fet les salines estan com per aquí, i... per veure-ho bé, de fet això és la carretera que ve de Can Alda, d'on us he explicat aquestes gàbies, i quan passes per la carretera veus això que està a punt de caure't al cap, que fa bastanta impressió. Però si gires i vas, diguéssim, una ermita que es veu frontalment també per carretera, hi ha un mirador
pots aparcar allà una esglesiola i pots veure aquest brutal col·lapse de roques, tan fixeu-vos, eh? Però és que aquí sembla que hagi col·lapsat, però si miréssiu per foto aèria, tot això també està caigut. Possiblement també perquè la proximitat d'aquests guixos que hi ha per sotes, que són molt, que tenen un comportament molt plàstic, facilita aquest tipus d'allò. Una cosa curiosa, que abans també parlava dels trumfos, no? De les patates d'aquí a la comarca, que aquí són famoses, i és que, clar, que entre aquests llocs tan grans que hi ha per aquí, s'estableixen corrents convectius d'aire. Són tan grans, hi ha tants espais, que mentre tu pots tenir, s'estableixen corrents. I surten, entre els blocs de roca, surt aire fresc, aire fresc. I aquí els pagesos guardaven els trumfos per mantenir-los frescos l'any. Això a Olot també passava, al volcà de la Garrinada passava alguna cosa semblant. Hi havia els bufadors, i bueno, també és el producte de que hi ha unes esquerdes molt profundes en què hi ha una diferència de temperatura entre la part alta i la part baixa, s'estableix una convecció i corre aire fresquet, que ho tenien per això, per conservar les patates. Una altra mostra d'interacció medi-geològic, medi-humà. Molt bé, i ara aquest és el lloc que us deia, l'últim. Us ensenyaré un cigne negre. Jo el que us ensenyaré aquí no ho ha vist ningú. I em perdoneu que no ho concreti perquè seria poc elegant. I parlo d'un cigne negre, a veure, com us ho explicaria? Vosaltres, si us... Vosaltres heu sentit a parlar del linx del Cadí? És un fantasma, no? Allò... Eh? Fa anys, o sigui, sabem que a Catalunya, al Pirineu, hi havia el gat i llop, o el gat fer, el llop cerver, o sigui, que ha vingut linx a Catalunya i que es va extingir. Però hi ha molts testimonis oculars que diuen que no, que l'han vist el Cadí, i s'han gastat molts diners, es va fer una campanya per veure si era veritat, i hi ha gent naturalista fora de tot dubte, o sigui, no fumats, que diuen haver-lo vist, haver-lo tingut allà, i no fa pestany, als anys 80 i tal. I sobre això s'ha especulat molt, perquè clar, un testimoni no és una prova, això també ho sabem, un testimoni no és una prova, caldria portar, no sé, si no links, portar uns pèls o portar un excrement, un algo, no? Doncs, per això parlo del cigne negre, com, de fet, hi ha cignes negres, com un fet una mica insòlid. I un fet una mica insòlid molt a prop de casa. Que ho va descobrir un geòleg fa uns anys, un geòleg terrassenc, i ho va deixar córrer. Mireu, us explico, per què ens situem. Això és Terrassa, Sabadell, i aquí tenim Sant Llorenç del Munt, i entre Sant Llorenç del Munt i la Plana del Vallès tenim una petita serra, que és la Serra de les Pedritxes. Aquí està Terrassa, Matapera, i aquí hi ha una petita serra, la Serra de les Pedritxes, que continua, diguéssim, cap a Puigventós. Coneixeu una mica la zona del Vallès? Aquí tindríem Montserrat, aquí tindríem el Bruc, això seria la Serra de les Pedritxes, per aquí està Matapera, Castellà, i cap aquí hi ha Caldes, on hi ha la Font Termal, etc. I això són unes escates de materials paleozoics, de pissarres, que s'encavalquen damunt de la pressió de l'Ebre. De fet, els mapes antics, els mapes del Servei de l'IGME, fins als anys 80, doncs pintaven com una escata, perquè us ho situeu, perdoneu. Aquí està Matapera està aquí està Terrassa, i aquesta és l'escata d'encavalcament de materials paleozoics damunt de Sant Llorenç, la Serra de les Pedritxes. La pintaven d'un sol color, paleozoic indiferenciat. Això segur que ho heu vist en molts mapes, no? Els que us agrada minerals, i sabeu que els minerals, hi ha molts minerals a les pissarretes i tal, que fa goig, doncs és una mica frustrant. Paleozoic indiferenciat. Jo crec que hi havia una generació de geòlegs que això els hi devia fer mandra, o el seu era el xenozoic, o el que fos, i això era paleozoic indiferenciat. I ben bé fins als anys 80, tothom ho si mireu la nomenclatura d'aquests terrenys en els mapes de l'IGME, són unes pizarres i esquistos indiferenciados, i passa que t'he vist. Però,
Com sempre, com passa amb la xarra de la Conca allà al Montgrí o altres coses, fins que arriba algú i s'hi fixa més. I aquest algú s'hi va fixar més que d'acord que eren pissarres, ai, que d'acord que era paleozoic, però no eren pissarres. Era pissarres i alguna cosa més. Era una quantitat de roques volcàniques àcides impressionants, amb rolites, amb dacites, o sigui, roques volcàniques àcides del Paleozoic a Catalunya. Bueno, després s'ha vist que surten a més llocs, de roques volcàniques d'aquesta època a Catalunya, i àcides també. Però, a més, es veu una altra cosa, va veure una altra cosa, que aquestes roques volcàniques àcides s'havien dipositat un ambient de plataforma marina, i això és el que és realment estrany, perquè el volcanisme àcid acostuma a ser continental, acostuma a ser molt continental. El volcanisme àcid, per recordeu-vos, és, per entendre'ns, sabeu que coneixeu el basalt, no?, més o menys? El basalt té una composició de minerals molt foscos, se'n diu uns magmes bàsics. Però hi ha magmes que tenen una composició semblant al granit, o sigui, clareta, i aquests són els magmes àcids. I els magmes àcids acostumen a donar-se en ambients continentals. I excepcionalment són magmes que es van donar a un ambient marí, i això és molt estrany. Va estar buscant bibliografia i només existeixen fins aquell moment, igual ara hi ha nova bibliografia, magmes amb aquestes característiques d'aquesta edat, o sigui, aquestes característiques de tipologia i ambient, i d'aquesta edat a Austràlia. Austràlia. I per què Austràlia? De fet, això ens està parlant, estem parlant de l'Ordovicià, estem parlant del Paleozoic. De fet, ens està parlant tot això, ens està parlant de Gondwana, ens està parlant de quan teníem la Pangea, i bueno, ara potser he dit una bestiesa, però quan, diguéssim, tenim un supercontinent i tot estava més amunt, i diguéssim, tot estava més genèticament relacionat. I, bueno, aquesta persona que va veure això és en Joan Ubach i Trullàs, que és un geòleg terrassenc, que, de fet, ell, diguéssim, la Serra de l'Ubach es diu Serra de l'Ubach perquè ells són els Ubach de la Serra de l'Ubach. La Serra de l'Ubach és la serra que hi ha aquí. I era un jove que des de sempre doncs, anava al camp i s'interessava per la natura i les roques, tu ho coneixes, oi? I va veure que això era hort, que això era tremendo, que això no era unes pissarres indiferenciades, que això, aquí hi havia alegria geològica. Molt bé. Ell va fer una tesina i, diguéssim, que va escriure una sèrie de coses i li van quedar en el tinter moltes altres coses que va veure, però per circumstàncies adverses no va poder continuar investigant i es va dedicar a altres coses. Aquesta persona es va jubilar. I jo la vaig conèixer quan jo tenia 14 anys o així i em va portar al camp a ensenyar-me tot això. I ell, tot això que us ensenyaré, en un futur ho treballarà i ho publicarà. I per això avui només us ensenyo la poteta per no us dir com és, perquè, diguéssim, el privilegi d'anar-ho a veure in situ, us ho farem veure en foto, és d'ell. Mireu, a principi això sembla molt anodí. Això està, aquesta zona està aquí, està per aquí, i anant per aquí et pots trobar una cosa com aquesta. Hi ha més, aquesta potser és la més xula. A veure, fixeu-vos una mica, és el mateix, aquesta, fixeu-vos, això és vist com frontalment i això és vist com de costat. Això és això, ho veieu? Això és això vist des d'aquí. Fa com una mena de llom, fa com un llom de balena. I vist des del costat, això també és com un llom de balena, això és com mig llom de balena. Si estigués sencer, faria nyac. O sigui, aquí hi ha com un llom de balena gran i un llom de balena petit i altres per aquí. Quan dic llom de balena, m'enteneu, no? Com una cosa, com un melonet mig enterrat, saps? Una cosa ovalada mig enterrada. Bueno, quines coses geològiques fan lloms? Fan un plec, no? Un plec, per exemple, un plec de pissarres, però bueno, no he fotut tota aquesta comèdia per ensenyar-vos un plec, ha de ser alguna cosa més xulo, no? Mirem que hi ha una mica de detall en aquesta cosa.
si mirem una mica el que hi ha, bueno, per una banda veiem que hi ha aquest material i que està com enterrat per una altra cosa. Mirem una mica de detall. Sí, això és el llom que s'enfonsa i a sobre té com unes pissarres. Val, això ja anem encaminats, pissarres. Però entre el que són pissarres i el que és el llom, hi ha una franja negra molt prima. Són cendres volcàniques. Són cendres volcàniques, una capa molt fina de cendres volcàniques. Si tirem més amunt, el que trobem més amunt, el que trobem són laves colades a lava de riolita, colades de lava de riolita. I el llom aquest, exactament, de què està fet? De què està fet aquest llom? Però si mirem una mica allò amb atenció, és tot una no té aspecte de pissarra, té un aspecte cristal·lí amb un munt de petits cristallets de quars, és una roca àcida, o sigui, clara, amb alguna cosa més fosca i alguna cosa més braxoide, més irregular. O sigui, tenim un cos més o menys en forma de llom, amb una capeta de cendres d'allò, unes pissarres que serien els materials, això es va fer al mar, que es diposita. Ara sí que us he donat pistes, algú pot té alguna hipòtesi? Un tub? Ni un tub ni una colada, una cosa entremig. Què podia ser? Són fixeu-vos, les laves àcides són molt pastoses, són molt viscoses, no flueixen. No flueixen. Imagineu-vos que teniu escuma d'afaitar i feu... Psst. Què passa? S'escampa com l'aigua o què fa? Fa un brup. Això és un dom volcànic. Això és un dom volcànic de llibre, anava a dir una bestiesa, perfecte. És un dom volcànic del camp ordovicià, de llibre, amb tota l'estructura conservada, genial. Si fem un tall per aquí, per interpretar-lo, el que tenim és això. El que tenim és tota aquesta roca que té aquest aspecte com cristal·lí i braxoide, són hialoclastites. Les hialoclastites és... Perquè ens entengueu, és quan surt la lava sota el mar, la lava s'injecta, o sigui, sabeu, això és el... I surt per aquí, no? com la nata pastissera. Quan entra en contacte amb el mar, que està fred, la crosta s'enfonsa, o sigui, la crosta es refreda molt ràpida i queda dura, però per dintre l'està empenyent. O sigui, l'empeny, però a vegades queda... És com un sentiment contradictori, una de fred, una calenta, l'empeny calent i a fora refreda. I el que fa és... Tota aquesta escorça es queda com esmicolada i queda com triturada, és aquesta roca. Però dintre de diguéssim, per sota d'aquesta estructura de hialoclastites, el que es troba és la riolita pura i dura, riolita, o sigui, la roca volcànica d'això. Què passa? Surt a pressió, es forma aquest dom, imagineu-vos que aquest és el dom gran, el llom gran, i aquest és un d'aquests secundaris que li surt per un costat. Ha hagut una erupció, el mar està en calma, cauen les cendres volcàniques, quan ja tot està en calma i es decanten, que és aquesta capeta de cendres negres que tenen un centímetre, i després la vida marina continua caient amb la seva argileta i les seves gambetes, que no he trobat per aquí sobre. I això és tot el que tenia avui per ensenyar-vos. Si hi ha preguntes... Digues. Això és molt extens. Quines dimensions té aquesta estructura? Aquesta estructura, per entendre'ns... Com et diria jo? Clar, és veritat, aquí no hi ha escala, no? Però fixa't a l'arbre. Sí. Doncs això pot fer uns 20 metres. Passa que no ho veus sencer, perquè t'has d'imaginar que això en un moment ha de girar, però tens la part de la muntanya que ho tapa aquí sobre. A la vista veus això. Fixa-t'hi que això fa un llom així. Si ara em fiqués aquí, això és ben bé com... Per aquí pots pujar caminant. I d'aquí a aquí hi ha un desnivell ben bé de 10 metres d'alçada o de 15 metres d'alçada. Perquè, clar, si era pissarra, perquè això és el que és una pissarra. No. Només veient això... No és, o sigui... Petit, pot ser que allò... No, és que... No ho veig. És que, de fet, jo, dius... No és que... Quan t'he dit que aquesta... Perdona.
Quan t'he dit que aquí hi ha pissarres i roques volcàniques, no és que això sigui l'única cosa volcànica que hi ha aquí, és que és 50%, però en forma de colades. O sigui, el que és excepcional és trobar-se, que jo no sé cap lloc de Catalunya que es vegi això, és trobar-se un dom volcànic d'aquesta època tan ben conservat, amb aquesta estructura tan clara al mig d'aquí. Però si vas per tota aquesta... De fet, fixeu-vos aquí, diferencia dos colors. Tota aquesta zona, diguéssim, de més cap a Matàpera, són metres i metres de riolites, de roques volcàniques, tipus les que hi ha a Greixa. Són conegudes les riolites de Greixa, que tenen un to verdós, que a més el riu, quan mou els còdols, vas pel riu, hosti, quina pedra verda més xula, amb uns piquets. Són roques semblants. Bueno, és la mateixa roca, però no hi ha cap de color verd. Però és una roca molt xula, a més, molt i molt dura, o sigui, no és pissarra. Però això, a veure, la investigació avança pas a pas, vull dir, també... Bueno, això que jo sàpiga, ho sap el Joan, sap on és el Joan, jo m'ho he trobat per casualitat perquè m'ho va mig insinuar i ja no explico res més. No deia tant el nom com aquests metres i metres de roques volcàniques. Si us agrada la patrologia, jo us recomano que aneu a la Serra de les... Us recomano que feu una excursioneta per la Serra de les Pedritxes. Això està... entre Matàpera, cap a la banda oest, per exemple, podeu deixar el cotxe on hi ha l'escola de cinema, l'ESCAC, l'antic sanatori, on hi ha aquestes gravacions, sí, tots aquests friquis fan els seus, graven psicofonies, gravaven. Es pot deixar per allà i llavors, doncs, si agafeu qualsevol camí que enfila fins al cim de les Pedritxes, que és la Moleta, trobareu una quantitat de roques rares, bueno, rares, a veure, no rares, no. Trobareu una quantitat de roques infreqüents, riolites, bretxes volcàniques, també alguns filons de pegmatita amb cristalls bastant grans de turmalina i de granat. En aquestes roques volcàniques algunes tenen uns cristalls de granat bastant grans, sobretot amb les que són vulcanoclàstiques. O sigui, per exemple, dintre del que és el conjunt de volcàniques hi ha el que són les colades de riolita, o sigui que és una roca massissa i dura, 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 com un pòrfir o tant dur com una quarsita. Però després ja trobes intercalats roques, diguéssim, bretxes vulcanoclàstiques. Heu de pensar que aquest dom està conservat, però molt d'aquests doms, el que passa és que ja pot estar la carcassa freda, la carcassa exterior refredada, que si va sortint la nata, per entendre'ns, hi ha un punt que pot rebentar i col·lapsar, com a la Soufrière, són tipus d'aquests, són també volcans d'aquests en roques molt àcides, i el que ja són camps extensos de bretxes volcàniques, però o sigui, pel camp es veuen xules, però si poguéssiu aconseguir una roca d'aquestes i polir-la, és preciós. És preciós. Jo n'havia vist algunes de polides del Joan, i llavors et trobes allò, els clastes volcànics amb els cristallets de granat entremig, perquè clar, tot això ha patit un cert metamorfisme, bueno, ha patit metamorfisme. I algunes vegades, sobretot cap a Castellà, hi ha metamorfisme a contacte, llavors hi ha associacions minerals molt xules, molt xules. Si us agrada això, les associacions d'aquestes minerals amb metamorfisme, silicats, aquests una mica estranys, la zona, aquí no m'agafa el mapa, però el començament de la carretera de Castellà, que va de Terrassa a Castellà, hi ha un parell de llocs que hi ha uns materials preciosos amb associacions diverses de silicats. Jo no hi entenc gaire, però maco és. Algú tenia alguna altra pregunta? Que jo sàpiga, no. No, perquè si són roques volcàniques sota l'aigua, podrien ser com... Bueno, si són volcàniques àcides, no tant.
Bueno, això és una cosa, de fet aquests, vaig estar mirant bibliografia i aquest tipus d'estructures s'ha donat associacions minerals, diguéssim, d'aquestes que ens agraden, no? Si sulfurs i tal. Sulfurs, sí. Però jo no ho he vist. Jo no ho he vist. Així, minerals una mica peculiars, no n'he vist cap. A part de silicats, així, jo, miques diverses. Perquè no són molt profundes. Aquest mar que teníem sobre no era molt profund, no? No, això és veritat. Era plataforma, era un mar, però no era un mar... Era continental, quasi, no? Era una plataforma continental. Llavors, marí, però en plataforma terrígena. No teníem roques bàsiques sota per tenir tot una... Sí, sí. No tenien plataforma. Eren marines de plataforma, sí. Teniu alguna altra pregunta? Això has dit que està la carretera de Terrassa a Castellà. El què? El primer o el segon? Aquest segon que has dit ara. El segon que... Sí. Mireu, quan vas de Terrassa a Castellà... Hi ha un club de hockey, que ara no sé com es diu, l'Atlètic, i una mica més enllà hi ha un tros de carretera que està que és terme de Terrassa. I en aquest trosset de carretera hi ha per aparcar, hi ha un camí... Ja té connexió a internet, això? Perquè igual podem... T'ho arreglo ràpid, això. La carretera talla les pegmatites, diguem. Sí, però hi ha... Sí, però ja, vull dir jo que pots deixar el cotxe, hi ha un camí que puja i hi ha un metamorfisme de contacte molt xulo, amb associacions minerals curioses. Ah, te l'ensenyo. Ai, no. Això no és el cartogràfic, això. Encara trobarem aquí... Ojo, ojo. Penso que no fa calor, no? O sóc jo, que estic molt emocionat? O fa molta calor o estic molt emocionat? A veure, fixeu-vos, aquí... Aquí és on jo ho he vist, eh? Aquí hi ha l'Atlètic de Terrassa i veieu aquí que posa carena del Guinard? Doncs tot això... Són roques metamòrfiques afectades per un metamorfisme a contacte. Aquí hi ha un batolit granític una mica aquí, per aquí sobre, que va, és petitó, però va més o menys per aquí. I en aquesta zona d'aquí, en aquesta el que posa carena del Guinar, es troba coses sorprenents. Jo no hi entenc gaire, però vaig trobar que era xulo, eh? La roca fresca amb uns... amb típic de metamorfis a contacte, amb miques de diversos tipus, etc. Granats. Turmalines, aquí les turmalines. Les turmalines famoses són les que hi ha a la curva aquesta. Aquesta curva d'aquí. En aquesta curva d'aquí, aflora un... Hi ha un dic pegmatític molt gran i hi ha turmalina i hi ha uns granats de la mida d'una pilota de ping-pong. Jo en tinc un d'allà i tu els coneixes també. Jo no sé si encara en queden, però hi ha uns granats d'aquesta mida, no us enganyo, eh? Jo no n'he vist mai de tan grans. Vosaltres que viatgeu més, potser sí, però així és... Eh? Ara sí, però quan jo era petit estaven allà. Clar. S'ha destrossat més. Escolta, jo no les faig jo, només hi vaig quan hi ha moviment. El mal ja està fet. Bé, tenia alguna pregunta més? No? Sí. M'ho explicava el Joan. Ell quan era jove anàvem a fer trial per aquí, quan sí. Es podia.
Sí. Eren els anys que feien el campionat del món de trial aquí a Sant Llorenç, que no era parc natural encara. I bueno, el jovent de Terrassa, que ens agradaven les motos, anàvem cap allà. Passa que llavors érem quatre i ningú ens deia res. Clar. Quan es massifica és el problema. Llavors el problema és quan... Bueno, el que deien és quan deixa l'estar, que no fa mal a ningú. Quan es massifiquen les coses, després és quan venen els problemes. I ell ja estudiava geologia i aquest era la seva platja, un dels llocs on s'anava a fer trial. I ell veia que aquelles roques, allò no era algo estrany, perquè realment és el que te dius, ningú s'havia preocupat doncs, de fer un estudi realment a veure de què era allò. I ell sí que veia que allò hi passava molts diumenges i deia, hosti, això aquí haig de venir perquè aquí hi ha algo que no... Sí, que no enquadra. I a partir d'aquí és on va començar a recollir material i on a partir d'aquí va veure que era una cosa força interessant com per poder fer la seva tesi, no? la va fer amb això. I ara que s'ha jubilat, vol reprendre algun tipus d'estudi. Molt bé, perquè realment tota aquesta zona ell se la coneix molt bé. Jo recordo fa molts anys, principi del 90 o així, va fer uns cursets en el Centre Excursionista de Terrassa, molt interessants, que incluïen diverses sortides geològiques i una eren aquí. I realment doncs, hi vam anar i va ser increïble. Jo recordo aquella sortida. I ens van aportant per tots els llocs on anaven sortint els diferents tipus de laves, les riolites, les dacites, les cendres volcàniques. Realment va ser una excursió fabulosa, fabulosa, fabulosa. I alguna vegada encara ens hem trobat i li he dit, hosti, encara me'n recordo aquella excursió i a veure si d'alguna manera... Però ell llavors es va dedicar a altres coses i això ja no li... I ara em dones una bona notícia perquè potser serà la manera de que puguem recuperar. D'aquí puguem recuperar tot això. Va, perquè això és inèdit. Això és inèdit. Sí, sí, aquesta estructura és inèdita. No sé, mentida. A més, una cosa tan a prop de... De la ciutat, no? Sí, sí. Tan a prop de la ciutat i tan... Bueno, la gent hi va a passejar i la gent hi va... I bueno, els profans... Sí que realment, ara ho saps i mires aquella roca i dius això aquí no pinta res. Veient tot l'altre que hi ha al voltant, això aquí és algo estrany, però clar, ha de ser algú que tingui la suficient vista com per... Com per veure. Bé, doncs només queda agrair i fer un fort aplaudiment a l'Isaac perquè... Gràcies.